com podeu veure, jo ja estic pràcticament preparat per la nit de Cap d'Any. És que només queden 2 dies, per això venim fins en aquesta tenda per parlar amb Adrià. Adrià, tu m'has vestit així, només queden 2 dies, la gent pot bé demanar moltíssimes cosetes d'aquestes. Sí, ja estem a tope, com podeu veure, hi ha cua a la tenda i estem tot preparats per aquesta darrera festassa de l'any i primera de l'any que ve. I Adrià, d'aquí una estoneta parlant de l'assumpte i te faré vestir-te tu també, eh? Vinga, fantàstic, una manada. Gràcies, Adrià, i de companys, d'aquí uns minuts parlarem d'això i molt més, com sempre, aquí, als 5 dies. No deixant de banda el tema de Nadal, que estem ficats de ple, sopar de Cap d'Any, és imprescindible ataviar-se així com toca, no? De fet, el més tradicional és utilitzar el cotillón, i del nostre company, Xavi Ara, ha anat fins a una botiga per veure en quins articles estan oferint. Només queden 2 dies per al vespre de Cap d'Any i és per això que moltíssimes persones ja pensen com s'arreglaran, com es vestiran, com es pentinaran. Però una cosa que també sol ser típica en aquest dia és el de disfressar-se durant el sopar, i és per això que venim a una tenda de disfresses que la du un Adrià. Adrià, bon dia, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Primer de tot, Adrià, benvingut als 5 dies. Aquí darrere tenim tot un seguit de tipus de disfresses per a Nadal, no? El que diríem el cotillón. El cotillón clàssic de tota la vida. Nosaltres fa més de 30 anys que en disposam d'ell i és un producte que mai ha faltat a les festes. És a dir, pot faltar qualsevol altra història, però el cotillón i el raïm crec que és una cosa que mai faltarà per dia 31 de desembre. I és que clar, aquí veiem moltes bossetes tancades, però no podria obrir qualcuna. Sí, i així podem veure que és el que du de dins. Una gamma mitjancera, no? Diguem, de preu intermig. Val. Això seria el clàssic, no? Això seria un cotillón clàssic, no és més bàsic de tot, però un cotillón clàssic. Moment. El primer article que mai pot faltar a una bossa de cotillons seria un collar de qualsevol tipus hawaiano, brillant, el que sigui. Te sap greu si me'l vaig posant, i si jo ja me vaig vestit i vaig assajant també, no me poso el collaret. Tampoc pot faltar un sombrero, sempre és un element per coll, un element per cap. Un capellet. Un capellet, sí. Que també me'l provaré, com me queda. Ah, no me sé posar això. Sí, has d'anar per parts. Bé, espera, això desistirem en l'intent. Un antifaz. Després tenim això, la mascareta, mare meva, això és tot un sortit de coses, Sí, no? aquí hi ha un feiner per posar-això tot. I lo divertit que queda llavors. Val, ara jo duc això. Una trompeta per bufar, per fer renou. Me la deixes provar? Tota teva. Bé, no sé si fa molt de renou, com per ganes. ho intentarem. Bé, me sap la serpentina ja, Una serpentina, sí, van bastant completes les bosses. La serpentina... La serpentina de tota la vida, també unes ueres amb un nas, tipus Groucho Marx. Mare meva. Bé, això ja sí que no m'entra, tot en sa mà. Has vist? Sí, venen completes. Un morros grotescos. Morros grotescos. Per sentir-se com a Marilyn. Me Per queda fer bé. un pot d'agulla i en aquest cas d'un pito balón com podria dur un altre article. No totes les bosses són iguals. Clar, jo te volia demanar això, perquè aquí veig, per exemple, que teniu una altra classe de bosses, no? Que ja m'on anam, o un parell de cosetes un poc més avançades, que no són tan tradicionals, no? Sí, tenim les bosses de màxima categoria, diguem, que els diguem de luxe, i aquestes duen menys articles, però de millor qualitat. En aquest cas, per exemple, la trompeta duen un trompetón més llarg, amb flecos, en cabellera. Per dir, la diferència amb aquesta. Sí, evidentment hi ha una gran diferència en quant a tamany i presència de producte. Val. Duen un collar d'espumillón també bastant, com a porreja, bastant més voluminós. Això sí que té brilli-brilli. Aquest sí que du brilli-brilli. I tot per conjunt. També du el seu gorrito, el seu bombín. També du un antifaz, però ja du un antifaz d'una altra qualitat i tamany. Les pantassueres també és Feliç any nou, Feliç any nou en aquest cas. També dorat o platejat, depèn de la bossa. I també la serpentina. Perfecte, i doncs moltíssimes gràcies per il·lustrar-nos un poc més sobre tots els aspectes, perquè clar, normalment sempre duíem això, l'antifàs, duíem el capellet, que no me l'he aconseguit posar, duíem tot això, però clar, tot això no és tan tradicional i és com una nova tendència que s'està imposant, no?, entre la societat. Sí, sempre s'intenta anar a coses de més categoria, és a dir, s'està passant més de moda el tema clàssic i la gent cerca qualque cosa amb millor presència, però igualment la bulla sempre se fa a totes les cases i qui més qui manco compren les bosses
cosa més simple o les més complexes per fer aquesta celebració tan important. Fantàstic, Edgar, doncs moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies. Gràcies a vosaltres. I molt d'anys, que vagi molt bé. Igualment, molt d'anys per tots. Així que, companys, ja ho heu vist, jo me quedo ataviat en totes aquestes disfresses que m'ha donat n'Adrià i res, m'aniré a comprar totes aquestes cosetes perquè només queden 2 dies per el sopar de la nit de cap d'any. Molt d'anys a tots. Avui demanam a la gent si vos heu posat cotillons, si vos n'heu de posar aquesta nit de cap d'any. És per això que te demanam a tu, amem. Tu, per exemple, jo ara mateix duc el gorro, duc això d'aquí, duc les pantasogres, duc la serpentina. Mem, a tu te veig amb això, per exemple. Vosaltres, per exemple, què és el que vos posau a cabassa de cotillon? M'ho posàvem el mateix que tu. Gorro, utilitzem això. Sí, estic molt preparat, saps? Todo por encima de cosas así, d'adorno, sí. I m'agrada posar-me cosetes d'aquestes i colla d'aquests collars. Això depèn de també quan ho celebris. Hombre, siempre el brilli brilli no lo tenemos ahí presente. Como si estuviésemos en Hawái, prácticamente. Jo no em poso gens gaire especial, el que passa que vaig un poc arreglat, vaig amb els meus amics a tomar algo. Solemos ir bien vestidos con el brilli brilli, como te digo, pero no solemos utilizar ningún antifaz ni nada. Solem utilitzar més les coses aquestes, les pulseretes no les utilitzamos. Bueno, sí, si estamos ahí los confites y todo esto, sí. Lo posàvem de decorar la taula per decorar-ho, també l'arbre, el balcó, i de vegades, per exemple, el meu germà balla amb ell i fèiem festa. Da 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 da.